Un centenar de biblioteques catalanes han incorporat al seu fons bibliogràfic els llibres sobre el camí ignasià de Miquel Àngel Ramos, El meu camí ignasià, i de Josep Alert, Viatge per la Catalunya ignasiana. Viatge per la Catalunya ignasiana segueix el rastre de les petjades de Sant Ignasi en tres escenaris que van resultar decisius en el seu procés de transformació personal: Montserrat, Manresa i Barcelona. Per la seva part, El meu camí ignasià sorgeix de l'absència de guies sobre el recorregut que va fer Sant Ignasi des del seu poble natal fins a Manresa. El recorregut que proposa Ramos està pensat per fer-lo caminant o en bicicleta. És important, doncs, l'actualització, no? De llocs que, on te pots quedar a dormir, allotjament, el tema de la logística, com organitzar-te, i que es pot veure també paratges d'interès natural, cultural sobretot. És un camí que podem trobar grans monuments, grans ciutats, com pot ser Logronyo, Saragossa, Lleida i sobretot la part catalana. La bona rebuda que ha tingut el llibre de Ramos ha fet que ja s'estigui treballant per editar la guia en altres idiomes. Jo personalment estic content i orgullós en el fons, perquè és una cosa, he aprofitat una activitat que m'agrada, caminar, d'escriure, ha estat una oportunitat de realitzar-me com a escriptor, doncs, presentar un llibre, i realment les vegades que l'he presentat el llibre, doncs, a Terrassa, aquí a Manresa, ho he fet a Solsona, a Sant Feliu de Codines, doncs, també aporto una miqueta de donar a conèixer que enguany fa el cinquè centenari de l'arribada de Sant Ignasi aquí a Manresa. Llavors, doncs, es feia una mica de promoció i de donar a conèixer aquesta figura que és tan important, doncs, per la ciutat, crec jo. Tots dos volums van ser presentats a la tardor i, a banda de les biblioteques, també estan a la venda a les llibreries i a l'Oficina de Turisme de Manresa.